volem escoltar la veu de la gent de Vinaròs una mica més i conèixer de primera mà i escoltar les seues reivindicacions, les seues lluites i les seues anhels. Volem ser la seua veu a les institucions. Revertir les retallades també sanitàries en la mesura que puguem també treballar en aquest sentit, perquè així a Vinaròs està patint, ho hem vist avui ara en la visita que hem fet, hi ha una sanitat de segona, fins i tot dins del País Valencià, i les comarques d'aquesta comarca i la població de Vinaròs, també de Benicarló i de Peníscola, tenen dret a una sanitat de primera, com la resta de la població. Aquesta és una de les dues escoles 100% en barracons en les quals la conselleria en aquests 4 anys no ha emprès la construcció. Aleshores, ja fa un any i pico, pues, l'Ajuntament finalment va cedir, la va col·locar al pla edificat. Hem licitat el projecte bàsic d'execució i la direcció d'obres que va en marxa i això acabarà en un parell de mesos i passarem a la licitació del col·legi, 5,5 milions que esperem que puguin acabar en 18 mesos amb aquesta situació de 11 anys en barracons que han patit diverses generacions de xiquets de Vinaròs. Tots sabeu que en Vinaròs s'ha patit enormement el problema Castor i el que estem demanant és que hi hagi un calendari definitiu per al desmantellament de Castor i que hi hagi una recuperació de totes aquelles desfetes que pugui haver plantejat el pla. Yo creo que es el momento de salir a las calles, encontrarnos, recibir propuestas, a tomar nota de ellas y llevarlas en nuestro programa electoral, porque sin las mujeres el País Valencià no saldrá adelante. Las mujeres somos un motor de cambio, un motor de lucha. Invito a todas las mujeres de Vinaròs a encontrarnos hoy día por aquí y más días adelante. Jo sóc de Xàbia i per a vindre de Xàbia, no, de la Marina Alta a Vinaròs, he d'agafar una autopista que és fonamental per a la vertebració del País Valencià, que és la AP7, i que ara mateix, com sabeu, és de les autopistes de peatges més cares que hi ha en tot l'estat espanyol. En relació a l'AP7, anem a estar molt vigilants, que ara quan acabi l'any realment sigui gratuïta i si és possible abans. Ara toca el moment del canvi. Tenemos propuestas muy interesantes para desarrollar, tenemos cosas que se han quedado en el tintero que queremos acabar. Recalcar que todos no somos iguales,